Pues som-hi, no? O què? Anem per feina. Sabeu quina és la part dolenta de comentar el poema de l'Amanda Gorman? Que és molt possible que l'hagi de llegir. Són 3 pàgines, vull dir que és una mica exagerat. A mi m'agradaria analitzar quin és el contingut d'aquest poema. No vull entrar en la qüestió que s'ha tractat aquests dies de és just o no és just que hagi deixat de banda a la persona que s'estava encarregant de la seva traducció. Del llibre, perquè traurà un llibre amb aquest poema. Però, clar, jo només tinc accés a aquest poema. El llibre està en preventa, de fet. No ho sé, no he mirat tampoc els poemes que n'hi haurà dins del llibre, però aquest m'interessa explícitament perquè el va fer a la investidura de Biden i se suposa que està molt carregat de contingut polític, no? També m'agradaria analitzar si és un poema. Passa moltes vegades que si un poema s'assembla moltíssim a una altra cosa, és que és una altra cosa i no és un poema, val? Jo he fet una traducció una mica xusquera, d'acord? Però ho he hagut de traduir perquè vull analitzar el poema en català. Un geni. Es venen cosetes. El turó que escalem. I quan arriba el dia ens preguntem on trobarem llum en aquesta ombra interminable? La pèrdua que carreguem, un oceà que hem de travessar. Hem desafiat el ventre de la bèstia. Hem après que el silenci no és sempre sinònim de pau i que les normes i nocions del que és just no sempre són justes. I no obstant això, l'alba ens pertany encara abans que això ho sabéssim. D'alguna manera ho hem fet. D'alguna manera hem capejat i presenciat una nació que no està trencada, sinó senzillament inacabada. Nosaltres, els successors d'un país i d'una època, en què una noia negra i flaca, descendent d'esclaus i criada per una mare sense marit, pot somiar amb ser la president només per trobar-se declamant per a un mateix. Sí, no som polits i estem lluny de ser prístins, però saber-ho no denota que estiguem batallant per formar una unió que sigui perfecta. Ens esforcem per forjar una unió amb un propòsit, per constituir un país compromès amb totes les cultures, colors i condicions dels homes. I per això no mirem el que s'interposa entre nosaltres, sinó el que està davant de nosaltres i tanquem la bretxa perquè sabem que per anteposar el nostre futur hem, d'abans de res, apartar les diferències. I deixem les armes per poder abraçar-nos, amb braços estesos els uns als altres. Busquem que no hi hagi mal per a ningú i l'harmonia de tots. Que el món digui, almenys, que això és cert. Que fins i tot, quan vam estar afligits, vam créixer. Que fins i tot quan era dolorós, vam tenir esperança. Que quan ens hem cansat, vam seguir esforçant-nos. Que per sempre estarem units, victoriosos, no perquè mai més coneixerem la derrota, sinó perquè mai més sembrarem divisions. L'Escriptura ens diu: albirà que cadascú seurà sota la seva pròpia vinya o figuera. I ningú no podrà atemorir, si hem de viure a l'altura d'aquests temps. Llavors la victòria no estarà a la fulla de l'espasa, sinó en tots els ponts que hem fet. Perquè aquesta és la promesa de la llum, el turó que escalem. Si de veritat ens entrevim, és perquè ser americà és més que un orgull que vam heretar. És el passat que trepitgem. I com el reparem? Hem vist una força que destrossaria la nostra nació abans que compartir-la. Destruiria el nostre país si això signifiqués retardar la democràcia. I aquest esforç per poc aconsegueix l'èxit. Però encara que la democràcia pot periòdicament retardar-se, mai no pot ser derrotada de forma permanent. En aquesta veritat, en aquesta fe, confiem, perquè mentre tenim els ulls posats al futur, la història té els ulls posats en nosaltres. Aquesta és l'era de la justa redempció. Vam témer en el seu inici. No ens sentim preparats per ser els seus hereus, d'una hora tan plena de terror, però en ella trobem el poder per escriure un inèdit capítol, per oferir-nos a nosaltres l'esperança i el riure,
Així que mentre un cop ens hem preguntat com podríem prevaldre sobre la catàstrofe, ara preguntem com podria la catàstrofe prevaldre entre nosaltres. No tornarem ja al que va ser, sinó al que serà. Un país malferit, però sencer. Benèvol, però audaç. Ferotge i lliure. No donarem marxa enrere al que va ser, ni hi haurà una interrupció per ser intimidats, perquè sabem que la nostra inacció i la nostra inèrcia serien l'herència de les generacions venideres. Els nostres errors es converteixen en les seves càrregues. Però una cosa és certa. Si fusionem la misericòrdia amb la força i la força amb el dret, llavors l'amor serà convertit en el llegat i canviarà el patrimoni inalienable que adquireixin els nostres fills en néixer. Així que deixem darrere un país millor que el que ens deixen. Amb cada alè del meu pit de bronze que batega, aixecarem aquest món ferit cap un món fascinant. Ens enlairarem des dels turons d'or de l'oest. Ens enlairarem des del nord-est escombrat pel vent, on els nostres ancestres per primera vegada van entendre el que era rebel·lar. Ens aixecarem de les ciutats vorejades pels llacs, en els estats de l'oest, mitjà Amèrica. Ens alçarem des del sud banyat pel sol. Reconstruir, reconciliar, recuperar i en cada racó conegut de país i de cada racó de la nostra pàtria emergirà la nostra gent, diversa i vella, malmesa i vella. Quan arribi el dia, sortirem de l'ombra, ardents i sense por. El nou alba florirà, en la mesura que li donem llibertat, perquè sempre hi haurà llum si només som prou valents per veure-la, si només som prou valents per encarnar-la. Aquest és el poema en català de la Amanda Gorman i passem a analitzar-lo perquè és molt interessant de la tendència poètica que hi ha a tota Europa, a tot el món occidental. D'acord? En aquesta tendència podem identificar moltes característiques que són interessants per entendre la forma en què es desplega la poesia, per exemple, a Catalunya. A Catalunya hi ha una influència molt grossa de les tendències nord-americanes, igual que hi ha a l'estat espanyol sencer. És una tendència que està centrada en la comunicació. Al mateix temps que Nord-Amèrica construïa un paradigma del cinema que estava molt centrat en l'eficiència narrativa, en què tot l'univers del concepte que es volia explicar havia de ser comunicable, havia de ser un univers tancat, no? I això ho notareu en totes les pel·lícules que veieu de Hollywood dels anys 40, 50 i més endavant, no? Però, en resum, aquesta tendència és molt semblant al que va viure el cinema i és que tot ha de ser eficientment narratiu, l'univers al voltant del qual gira el que volem explicar ha de ser tancat, ha de ser un univers tancat, amb elements i àtoms narratius comunicables en conjunt i comunicables individualment. Això també ha passat a la poesia ja des de fa molt de temps i és el que després ha vingut a l'estat espanyol i en concret a Catalunya. Per l'estat espanyol reconeixereu autors com els que ja s'han dit, com Elvira Sastre, aquests de la poesia de l'experiència. Quin és l'avantatge que té aquest sistema? Si tot és eficientment comunicable, moltes persones l'entendran, moltes persones diverses l'entendran i el podran consumir. El poema de l'Amanda Gorman és un exemple claríssim d'aquest procés, molt clàssics ja en el que és el sector de la poesia, aquí a Catalunya també. El que passa que a l'estat espanyol és com molt més identificatiu, que és poesia que trobem a l'Instagram, no? Per la forma en què està escrita, per lo entenible que és. I aquí a Catalunya el que passa és que ho trobem als llibres. Tenim aquest tipus de poesia no a l'Instagram, sinó als llibres. Per què? Perquè l'Instagram a Catalunya no dona diners. A Catalunya això no hi ha possibilitat que passi, perquè és un mercat petit, i el que passa és que l'única manera de treure diners amb la poesia són els llibres, directament. Això impedeix d'estudiar aquest fenomen com s'estudia a l'estat espanyol, que és poesia adolescent, banal, el que sigui, no? Storytelling, i s'estudia com si fos poesia de la de sempre, no? Pel que fa també al poema de l'Amanda Gorman. Tenim la particularitat que està parlant en termes polítics. Ella està reivindicant un col·lectiu, que això també és analitzable, és a dir, per molt temps s'ha renunciat a criticar el contingut d'un poemari, d'un poema,
I això també és injust. La literatura es critica per les formes, però sobretot pel contingut. Autors que coneixem, com per exemple Walter Benjamin, que no és sospitós de ser un dadaista, criticava el contingut de les obres literàries, perquè és el que es feia abans, i és el que s'hauria de fer encara. És el més valuós que tenim d'una obra. I aquesta és la cosa també amb el poema de la Amanda Gorman. És un poema que pretén parlar de l'alliberació dels oprimits. Ella només sap parlar de forma concreta d'ella mateixa, no? Però es pot parlar de forma concreta també de la comunitat dels negres, sobretot del cinturó del sud, els camps, l'agricultura. Els negres, les comunitats negres en la seva majoria, continuen tenint una economia amb remanents del feudalisme. L'economia dels negres del sud segueix depenent moltíssim del que és la terra, i això no es comenta, no? El poema és molt optimista. Això també és una clau de la forma en què escrivim poesia o literatura en general actualment. En un poema sempre ens acabem alliberant. Si se suposa que estem oprimits quan comencem a escriure el poema, no ens hem alliberat a l'acabar-ho, a no ser que efectivament hagis escrit el poema en un període de temps en què ha succeït una revolució, i això llavors ja no tinc res a dir. Però això no ha passat. Això també és qüestionable, no? Són lliures els negres i tenen un horitzó de llibertat tan proper com el que sembla? Podria ser en termes de si, per exemple, la consciència de la comunitat negra hagués avançat, però tampoc és el cas. No és el cas, no trobem cap tipus de programa d'alliberament actual de la comunitat negra, no hi ha cap organització que canalitzi els interessos de les altres organitzacions negres amb un programa efectiu per alliberar la comunitat negra. També es menciona la comunitat negra com part d'Amèrica, com una part essencial d'Amèrica. Això és cert, però també hagués estat molt bé mencionar que són afroamericans, perquè al final, i lligant-ho amb el que deia abans de les terres i l'economia de les comunitats negres, no? Que les terres són molt importants, l'agricultura segueix sent molt important, encara que no ho sembli, la qüestió negra és una qüestió nacional. Són afroamericans, africans-americans. Per què els negres continuen depenent tant de l'agricultura per sobreviure? Perquè hi ha una nació, un territori nacional negre dins dels Estats Units que està saquejat. Molts empresaris americans es beneficien d'aquests camps, d'aquest treball dels negres en els camps de cultiu. I el que caldria és donar l'autodeterminació, perquè el poder recaigui directament en aquestes comunitats i poguessin disposar de les forces, del seu destí. Vull dir que Biden no és aliè a tot això. A Biden li interessa moltíssim que aquestes comunitats del sud continuïn depenent tant dels camps i de l'agricultura, perquè d'ells també obtenen benefici als empresaris americans. Llavors interessa que aquestes comunitats no tinguin llibertat precisament per això. I la qüestió que deia de donar-los l'autodeterminació és una qüestió que ja es recollia en els programes de les Panteres Negres o d'altres associacions africanes d'Estats Units, perquè això també és un fenomen molt curiós i molt interessant, i és que existeixen moltes organitzacions africanes als Estats Units. Però en general, el que deia al principi, si aquest poema s'assembla molt a un discurs de storytelling, és que no és un poema, és un discurs de storytelling. Clar, per què entra tan bé aquest poema? Perquè toca les emocions. Una vegada, una poeta em va dir que no es podia fer poesia sense fer servir emocions. Compte. Una cosa és la inevitabilitat de fer poesia fent servir les emocions, perquè no pots desempallegar-te de les emocions, és impossible, i d'aquesta qüestió parteix l'storytelling. I una altra cosa és que parlem d'emocions en tots els poemes que fem, no? I com parlem d'emocions? L'storytelling és un gran exemple. Com he dit, no podem evitar sentir, no podem evitar identificar-nos amb alguna cosa si se'ns està explicant bé i eficientment. Aquesta és la qüestió amb l'storytelling, que com t'està tocant les emocions d'una manera bàsica i senzilla, tu no pots no respondre. Tu sents que t'està parlant a tu i que t'està dient una cosa que casa amb els teus valors, que casa amb allò que sents, i no pots evitar donar-hi suport. Donar-hi suport actualment, en el moment. Evidentment, després pots pensar i no sé què. Però d'aquesta cosa parteix l'storytelling, de provocar-te emocions
perquè tu sentis que això que t'estan explicant és teu, perquè tu sentis que ets el protagonista d'aquesta història que t'estan explicant. Això és precisament el que passa en el poema de la Amanda Gorman. Tu no sents que ets protagonista ben bé perquè no ets de la comunitat negra, o sí, però els que són de la comunitat negra senten que estan parlant d'ells. No perquè estigui comentant res concret de la seva comunitat, que no ho fa, sinó senzillament perquè està despertant les emocions amb certes paraules de la comunitat negra. Aleshores, la gent sent que és la protagonista d'aquesta història i no pot evitar donar suport. Però aquesta és la cosa especial, la clau especial d'aquest poema. És un perfecte producte de storytelling. I el mateix passarà amb el llibre quan el treguin, que serà un producte perfecte de storytelling, no? No per res ha acabat aquesta noia fent el poema a la investidura de Biden. Si no haguessin sapigut que aquest poema, tal com es va dir, amb l'aparença amb què es va dir, amb l'estil amb què es va dir i tot, no provocaria una recepció emocional en tota la comunitat negra i un suport emocional i polític en la comunitat negra. I aquest poema és un perfecte producte, això se li ha de reconèixer, és un perfecte producte d'això, de l'storytelling. També, al llarg d'aquest anàlisi he donat les claus de com fer un perfecte producte de storytelling, però aquesta és la cosa. No? S'ha dit que aquest poema és un altre exemple de processisme cultural. Jo crec que és cert, si s'entenen els conceptes, és processisme cultural en el sentit que no ve a canviar res, és un producte, efectivament, és un producte que funciona emocionalment, però no racionalment. Vull dir que si funcionés racionalment, hagués funcionat per transformar alguna cosa. Però està molt ben escollit, o sigui, és un gol per part de l'equip comunicatiu de Biden. És un producte paradigmàtic molt interessant, com si estigués concentrat en ell el discurs de Malcolm X, el discurs de Luther King, però de forma molt més eficient i cridant de forma interclassista a tots les persones de la comunitat negra. Això també denota l'interès de l'autora i dels promotors d'aquest poema, que evidentment no estan per l'alliberament o l'autodeterminació del poble negre. Només estan per recollir el suport polític i el suport emocional de la comunitat negra a Biden. El seu objectiu, pel seu propòsit, està molt ben escollit i està molt ben fet. Seguint amb el que dèiem, hi ha molta poesia així a Catalunya, no? Però, en aquest cas, es fa senzillament per despertar emocions. Quin objectiu hi ha darrere de l'storytelling quan és produït per individualitats? Un en concret, vendre llibres, evidentment. Un altre és reconeixement social, però té les conseqüències que he descrit, que no funcionen gaire bé per la poesia, per la poesia en si no funcionen gaire bé, perquè no l'afavoreixen, no? Afavoreixen la homogeneïtzació de la poesia i provoquen una rebaixa de la qualitat molt grossa i el pitjor, que és que provoquen que després no s'identifiqui el que és poesia del que no. I llavors tornen a aquests debats de però com sabem què és poesia i què no? Clar, està molt ben buscat aquesta pregunta, perquè llavors t'anul·la altres arguments, no? Aquest debat és el debat a la poesia catalana ara mateix. Primer, perquè hi ha una tendència a l'alça del tipus de poesia storytelling i a la baixa, molt a la baixa, de poesia heterogènia, de formes heterogènies, de continguts diferents, originals. Hi ha una tendència molt a la baixa d'això, no? I, a més, no hi ha espais per discutir d'aquestes coses. Jo no puc anar a mitjans culturals clàssics a parlar d'això perquè no hi ha espai. Per què? Perquè ara els mitjans també busquen que els seus articles siguin productes que et despertin emocions i que puguin ser llegits en 3 minuts, que no et tregui gaire temps, no? Perquè si no deixaràs de llegir i tancaràs la finestra. I és el que busquen, no? I s'està fent impossible en aquest pas parlar de moltes coses, perquè si no transformes allò que vols dir en un producte eficientment narratiu, no el podràs exposar, no podràs parlar d'ell, no podràs parlar de res. I és un gran problema, no? I aquest poema de l'Amanda Gorman és paradigmàtic de tot això. La tendència a Catalunya es veu que tira molt per aquí, amb aquesta idea de sempre és que hem de ser una cultura moderna.
i quan diem cultura moderna realment ens estem referint a cultura semblant a l'Atlàntica. No sé per què, però